A vegades em pregunto, què ha fet tan especial aquest dia? I és que sou vosaltres, vilanovins, fanàtics, que sortiu abans que el sol per hissar bandera. Vosaltres que salteu i balleu al ritme d'una marxa que heu fet d'ell el vostre himne. Compliu els carrers, rambles i places i lluïu orgullosos els colors llampants de la vostra bandera. És la vostra força com a poble la que fa bategar durant hores els cors de milers de parelles. Vosaltres, que presenteu respecte abans de la gran batalla i que lluiteu sense treva, utilitzant l'arma més dolça del món. I acabada la guerra, us abraceu i us celebreu junts sobre el mantell de colors més majestuós de la Terra. Sí, són totes aquestes coses les que em fan venir any rere any. I aquí sóc, expectant i contemplant-vos des de la graderia. Imaginant-me que un dia aquest fos el meu poble.